Bé, hola a tots i totes. Avui jugarem al joc que hi ha a dins de la caixa. Farem 5 rondes i abans de començar tirarem aquest dau i el que tregui la puntuació més alta serà el que començarà. Pots tirar el dau. 4. Un 4. Toca a mi. 3. Un 3. Començarà ell tapant-se els ulls. Comencem. Bé, ara anirem a començar. Com podeu veure, començarà el meu pare, per això té els ulls tapats i no veu res. I ara jo posaré el meu primer objecte. Cadascun ha triat 5, o sigui que farem 5 rondes. I ell ara, quan jo li digui, posarà les mans per aquests forats d'aquí i haurà d'intentar adivinar quin és l'objecte. I ell em pot fer 3 preguntes que jo puc respondre amb sí o no i jo li puc donar una pista. Vale? Ho has entès? Sí. Doncs comencem. Ja puc? Sí, ja pots posar les mans. No l'oblidis, No. És un saltamontes d'aquells de goma. Correcte. Bé, ara anem a per la segona ronda i aquest és el meu segon objecte. No sé si es veu, però bueno, ara el posaré aquí dins la caixa. Bé, ja pots introduir les mans. Ai. Són unes espardenyes. Unes espardenyes d'aquelles de setbrencs. Correcte. Anem a per la tercera ronda. Aquest és el tercer objecte. El posarem aquí dintre. Vale. I ja pots intentar adivinar què és l'objecte. Un plat. No, el que hi ha dins del plat. Hòstia. Hòstia, però no ho sé. Què és per menjar? Sí. Què és un postres? No, no. Només he quedat una pregunta, Què és això? És que té com una textura. Rara. És clareta i de cop queda com espessa. Hòstia. Què és de color blanc? Ara no. Però en un dels seus molts estats, sí. Què és llet? No. Si vols et dono una pista, Sí, da'm una pista. Merda. Quina pista et dono jo ara amb això? No sé. No ho entenc. I estàs ficant les botes, M'has dit que no és un postres. No, no, vaja. Que jo no conec a ningú que s'ho mengi com a postre. Que no, no. Es pot fer de moltes maneres. Aquesta pista ja te l'he dit tot, Sí. Que sí? Sí. Què és llevadura? No! Llevadura. La llevadura és líquida? Quina llevadura compres? Tinc una altra pregunta o no? Va, te la regalo. Està a la nevera, això? Aquí sí, però també pot no estar-hi. No sé si recomana que sí o que no, però... Pues no ho sé. No? No ho sé. Et rendeixes? Sí. És un ou. És un ou. És un ou. Anem a per la quarta i penúltima ronda. Aquest és el meu objecte. I ara l'anirem a posar aquí. Vale. Ja? Pots començar.
On és? No hi és. No hi és. T'estàs tapant per aquí. Mira. Ja està. Que no hi és. No hi ha res. No hi ha res? No. Correcte, no hi ha res. I ara sí, anem a per la quinta i última ronda. Aquest és el meu objecte i l'anem a posar aquí dintre sense fer soroll i ja pots començar. On té el plat? No és el plat, és el que hi ha dins del plat. Hòstia santa. Ja sé tu. Pots tocar amb les dues mans, si vols. Ja sé el que és. Què és? És ketchup? Sí, és ketchup, correcte. Bé, i fins aquí la meva ronda. El meu pare ha aconseguit un total de 4 punts, de 5, que no està gens malament, perquè ara vinc jo i aviam quants punts faré. A l'ataque. Bueno, aquí estic amb el meu primer objecte. Aviam si el reconeix. El posarem aquí. Bueno, aviam. Vale, quan vulguis comencem, ja. Vinga, va, espera. Un plat. Sí, un plat sí, però... Em sona això, em sona molt. Hi ha com coses. No. Que he notat com algú. Sobre. Va, què creus que pot ser? És de menjar. Sí, és de menjar. És de menjar. Mm. És un ou. No. No. Ai, és que no ho sé, aquest tacte m'agrada, Ui, ja l'he perdut tot? Oh, no. S'ha anat escampant tot. Digue'm una pista. Um, Primer anem amb cert, sol ser bastant els postres, això. Mentre que és fastigós. No. Els postres. Sí, els postres n'hi sol anar bastant, això. Ni sol. Sí, perquè hi ha postres que no en porta, però molts postres sí. Em sona molt. És blanc. Sí. Ai. Que llet no, perquè no se menja. Pot ser gelatina que no en tenim, crec. Pot ser que sigui... Pot ser que sigui... Llet condensada. No. No. Diré nata. És nata. És nata? És nata. Ole! Anirem pel segon producte. Aviam si aquest l'endevina també. Posarem aquí al mig. Quan vulguis, Marc. Sí? Sí. Ui. És el que hi ha dintre? Sí. Vale, perquè això és... Lo del Ferrero. Ai, no sé què hi ha dintre. Ai! Vale, ja ho tinc. Una altra vegada la mateixa textura d'abans. És igual. És igual. Pues no és el mateix. No, jo m'imagino. No és el mateix, no. Hòstia. Aviam. Que cabrón. Ja sé què. Què? És pintura. No. No? No. No és pintura. Com que no és pintura? No és pintura. Sí, sembla. Sento l'olor des d'aquí. No sento res. Dona'm una pista. Aviam... Hòstia. Tu et sols menjar bastant, això. Ai, ara em fa fa... A tu t'agrada i a mi no m'agrada gens.
A mi jo no me'n se l'ho posa mai. Jo em se'ls posava bastants menjars dels que... Les salsitxes i aquestes coses no se'ls posa bastant. És ketchup. És ketchup. És ketchup! Anem aviam si encerta el tercer. Posarem aquí al mig. Quan vulguis. Sí? Sí. Vinga, va. Aquí una altra vegada. Ja l'he trobat. Entenc que és el que hi ha A dins. a dins. Ai, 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 que està aquí, Sí, trobo Què és? Què és? És què? Sí, és un niu, És el que t'han pres a tu, el cabell. El cabell. Anem pel pròxim. Aviam si aquest sap el que és. Posa aquí al mig, quan vulguis. Sí? Sí. Vinga. Ui. No, Vale. és un plat, a dins. Vale, a dins del plat. Ui! Què és això? Jo què sé. Jolín. És que... Vale. Crec que ja sé el que és. Sí. Què és? Bé, primer demanaré una pregunta. Per fer durar més. Es fa servir per fer postres? Sí, sí, a vegades sí. Sí. Sembla que sí. Vale. Està a la nevera? Sí. Sí. I és de color groc. Sí. És mantega. Sí. Toma! Jolín, jo que anava aquí empastifant els dits. Molt bé, i anem per l'última. Aviam si aquest li costa d'endevinar o no. Posem al mig, quan vulguis. Sí? De moment anem empatats, Sí. Si encertes aquest, m'ho has guanyat. Ui. Si Una no- altra vegada la bandejeta. Sí, van molt bé aquestes bandejes. Ui, ja ho he tocat. Aita. Vale. Vale, Sí? ja està. Ja saps què és? Sí, Sí o no? sí. Què és? Et diré el color i tot. El color i tot. És de color verd? No. Pues no et diré el color. No, és de color verd, no. Està... Es fa servir per pintar Sí. i és pintura. Molt bé! Molt De bé. color Color? vermell. No, Tampoc. és blanc. Ah, bueno. Molt bé, Marc. Aquesta vegada ha guanyat el Marc. 5 de 5. El pròxim dia ja hi tornarem. Ens veiem a la pròxima.